Benvingudes i benvinguts al programa de la clau de la nostra història, programa número 191. El passat 25 d'abril, el diari estadounidenc New Yorker publicava un article del prestigiós periodista Premi Pulitzer Ronan Farrow amb el títol «Com les democràcies espien els seus ciutadans» i amb el subtítol «La història interior del programari espia comercial més famós del món i de les grans empreses tecnològiques que hi fan la guerra». Es destapava el Catalan Gate, un dels casos més sonats d'espionatge a polítics i ciutadans. Citizen Lab, laboratori de la Universitat de Toronto, que estudia els controls d'informació que afecten l'obertura i la seguretat d'Internet i que amenacen els drets humans, n'és l'autor de l'estudi que qualifica com el cas d'espionatge més gran en la història contra dirigents polítics i també ciutadans. La sorpresa potser radica en què, a aquestes alçades, encara ens sorprenguem que els estats en general, i l'estat espanyol molt en particular, utilitzin mètodes que voregen la il·legalitat o que directament són il·legals per, amb cometes, defensar els seus interessos, que són diversos i que acostumen a englobar en la tristament famosa frase d'interessos d'estat. Tot plegat apunta a l'estat espanyol i els seus serveis secrets, uns serveis secrets que es regeixen encara avui dia per una llei franquista de 1968 i que tant els governs passats del PP i del PSOE com l'actual del PSOE i Comuns n'han impedit sistemàticament la modificació. El CNI, com tots els serveis secrets en una democràcia, hauria d'estar sotmès al control parlamentari i donar compte de les seves activitats en una comissió del Congrés. Doncs bé, aquesta comissió fa 3 anys que no existeix. Ningú, absolutament ningú, fiscalitza, fins ara, les activitats del CNI. I per què fa 3 anys que la comissió està inactiva? Doncs perquè ha existit un veto perquè s'incorporin els partits independentistes. Com va dir l'excap de policia Eugenio Pino quan va declarar a la comissió Kitchen, lo haría todo por España. I davant la pregunta de Gabriel Rufián, todo, más allá de la ley, Pino va respondre, en ese caso, seguramente ley no existiría si tuviéramos que hacer todo por España. Víctor Cucurull, no sé si fa falta afegir res més aquí. Estem amb lo de sempre. Això no sé si algú considerarà que no és història, però jo penso que sí, perquè té unes arrels profundes, diguéssim, en un fet que sembla que a les alçades del segle XXI i amb les experiències dramàtiques, tràgiques que tots coneixem, que fins i tot avui dia les hem de veure per la televisió, de les agressions dels estats contra la ciutadania i contra la societat, doncs, clar, el problema de base, el problema de fons, és que malgrat que existeix una organització que va ser un progrés, indiscutiblement, la Societat de Nacions, que sorgia acabada la Primera Guerra Mundial, del 14 al 18, del segle passat, que ara se'n diu Organització de Nacions Unides, però estem sempre amb aquell Ministeri de la Veritat, que és Organització de les Nacions Unides, mentida, és Organització dels Estats. I les nacions aquí queden, com sempre, marginades, menystingudes i que són, en molts casos, diguéssim, a la base dels conflictes. Conflictes que no s'amaga a ningú, que tenen sempre arrels econòmiques profundes, interessos de grans, diguéssim, lobbies i de grans poders mundials, però que, en el fons, si la societat humana hagués sigut capaç d'organitzar-se, i crec que a la llarga ho serà, hi ha moltes veus que van insistint sempre en aquest sentit, hem de fer una organització consensuada, amb sobiranies compartides, català és un model, ja ho he dit moltes vegades en aquest programa, de com es podria gestionar això, respectant bàsicament els drets fonamentals de les persones i de les nacions. Nacions, perquè les nacions existeixen. I el problema és que amb l'organització actual, i ja ve de lluny això, doncs aquestes nacions, en comptes de poder facilitar la seva vida,
que és molt més pacífica, molt més coherent, amb molta més, diguéssim, consistència des del punt de vista social, perquè són afinitats, perquè són trajectes històrics compartits, és llengua comuna, és cultura, és tota una sèrie... És estructura econòmica, fins i tot, en el cas català és evident, té res a veure l'estructura econòmica de Catalunya amb l'estructura econòmica de Castella, per exemple. Res a veure, la nit i el dia. I per tant, dius, si no resolem això, seguirem tenint contínuament problemes d'espionatge, sí, i tant, i de columnisme i de tota mena de, diguéssim, de fets lamentables que no ens porten enlloc. Bé, i no dic res més perquè jo ja, si m'embalo, ja no... Podríem fer tot el programa a partir d'aquí. Esperem que aquest futur que et parles, Víctor, doncs arribi el més aviat possible. Però nosaltres continuem i continuarem amb la notícia de la setmana. Benvinguda, Martina Mañé. Com sempre, ja ho sabeu, la Martina ens porta la notícia de la setmana. Avui ens parlarà d'una guerra civil dins d'una guerra civil. És així, oi, Martina? Sí, com bé tu has dit, avui us porto els fets de maig de 1937. Això va passar, com he dit, en aquest any, que es tracta d'un conflicte armat dintre de la Guerra Civil espanyola, molt violent, on les forces de l'ordre públic de la Generalitat, composades pels Mossos d'Esquadra, les Guàrdies d'Assalts i militants armats de l'Estat català i del PSUC, es van enfrontar als milicians del PUM i als sindicats de la CNT-FAI i de la UGT. Això va passar perquè els anarquistes pretenien culminar la revolució social que ja s'havia començat el juliol anterior, un intent de cop d'estat militar protagonitzat el 19 de juliol de 1936, on els sindicats anarquistes de la CNT-FAI van adquirir un gran protagonista. El president Companys havia format un govern antifeixista, on els anarquistes tenien un poder destacat, que com anteriorment no havia passat. Les patrulles de control estaven formades sobretot per delinqüents comuns i assassins convictes, escarcerats per la columna d'Urruti, que van desplaçar i arranconar les forces d'ordre públic de la Generalitat i van semblar sobretot el terror i la mort. Així doncs, el 1937, a principis, el president Companys i consellers d'Esquerra i del PSUC volien recuperar les forces de l'ordre públic, però es van trobar que tots els anarquistes anaven molt ben armats i, tot i el cridament del lliurament d'armes, no va funcionar. Així doncs, el 3 de maig va començar l'ofensiva per part de les forces de l'ordre públic de la Generalitat per encarcelar tots els edificis anarquistes de tots com els quarters per intentar que els anarquistes tornessin les armes i s'acabés el conflicte. Van estar durant 3 dies amb una gran confrontació fins que els milicians de la UGT es van rendir i els anarquistes van ser derrotats i desarmats. Això va fer que les forces d'ordre públic de la Generalitat i l'exèrcit de la República recuperessin el control de la rereguarda republicana. Gràcies, Martina. Víctor, què t'ha semblat la notícia de la setmana? Bé, a mi em sembla important que el Marc Pons, diguéssim, des del Nacional, ens recordi això, precisament, perquè són fets, en aquest cas, altra cara de la moneda, del que comentàvem abans, que són molt lamentables, diguéssim, aquests enfrontaments entre, diguéssim, diverses ideologies. I a darrere què hi trobes? La Unió Soviètica, que està defensant uns interessos d'estat, diguem-ne, que desequilibren totalment, diguéssim, aquest procés revolucionari que ja venia molt tocat pel fet de la rebel·lió. O sigui, quan s'està construint a Catalunya, la Catalunya contemporània, al segle XX, a l'any 31, es guanyen unes eleccions, guanyen les esquerres, es fan uns estatuts amb totes les dificultats del món, s'aproven, però naturalment no ho poden suportar ni això, i aleshores al final els militars, amb l'excusa, diguéssim, de la llei de contractes de conreu, s'aixequen i allò, clar, allò és un esclat, diguéssim, de violència descontrolada. Companys, i espero que puguem dedicar-li un programa aviat sobre aquesta part de la seva trajectòria política, serà el que intentarà realment controlar això, però ho té molt difícil. Fins al maig del 37, que no hi ha aquest punt d'inflexió, aquest enfrontament que se salda amb la victòria dels uns, podríem dir els que estaven més al cantó del govern de la República i de la Generalitat,
davant dels altres, que eren més l'esperit revolucionari aquest que salta a partir del 18 de juliol, doncs clar, això, diguéssim, mala peça al taler, diríem, mala peça al taler, perquè al final es perd la guerra, naturalment, és a dir, com vols no perdre una guerra si els que estan en un bàndol, diguem-ne, defensant la legalitat republicana, és fort això, doncs es barallen tots entre ells i acaben, evidentment, facilitant la feina als feixistes. Voldria aprofitar només un segon per dir que en aquest context de la notícia de la setmana, que aquesta setmana, dilluns passat, va ser el dia 9 de maig, el dia d'Europa, perquè va ser el dia que es va acabar la guerra... Que va acabar la Segona Guerra Mundial. I aleshores el Martí Crespo, que sol fer unes notes en el diari digital VilaWeb, apuntava, i recordeu-vos que hi ha un fet important, perquè la capital d'Europa no és només Brussel·les o Estrasburg, que és les que tenim més sempre presents, és Luxemburg també. I a Luxemburg hi ha la Porta Catalana, que és una porta que va fer un encàrrec, diguéssim, del govern de Luxemburg, el gran arquitecte Ricard Bofill. Només res, un apunt per recordar això, que ell mateix, en Martí Crespo, diu al final d'aquesta notícia de VilaWeb, diu, i per qui vulgui saber més de tot això i de tantes altres coses, també que miri la petjada catalana, perquè allà s'hi troben tantíssims fets d'aquests. Molt bé, doncs, de fet, dues notícies de la setmana en una mateixa, diguem-ne. Gràcies, Martina, doncs ja saps, t'esperem la setmana que ve amb noves notícies. I nosaltres passarem ara, precisament, el que comentava el Víctor, la petjada catalana. En la petjada catalana d'avui viatjarem fins a Tunis, on hi ha enterrat un il·lustre personatge, probablement l'únic escriptor que ha escrit en àrab i en una llengua europea, en aquest cas el català, i que se'l considera un clàssic amb ambdues llengües. Petjada catalana. Històries de catalans que han deixat petjada indrets del món en petjada catalana. Anselm Turmeda, referent a Catalunya i a Tunísia. En el barri de Bab Menara de Tunis hi ha enterrat un il·lustre personatge, probablement l'únic escriptor que ha escrit en àrab i en una llengua europea, el català, que ha estat considerat un clàssic en ambdues llengües. Es tracta d'Anselm Turmeda, qui va tenir una polèmica trajectòria vital. Nascut a Palma entorn al 1352, morí com Abd Allah al-Targoman a Tunis, després de 1423. Turmeda fou un frare franciscà que es va convertir a l'islam i va establir-se a Tunis protegit pel soldà Hafsida. De la seva producció literària cal destacar La Tufa, en català l'obsequi de l'home il·lustrat per atacar els partidaris de la Creu, La disputa de l'Asa o el llibre dels bons amonestaments. A la soc dels Bastins de la Medina de Tunis es troba el moravit de l'Abdallah al-Targoman. La seva tomba, però, no està a l'interior d'aquest moravit, com caldria esperar, sinó una mica més enllà, enmig de la soc, en un sarcòfag sense identificació. Les parets del moravit mostren la rellevància d'aquesta figura tant en la literatura àrab com en la catalana, amb dues inscripcions en les llengües amb què va destacar. Concretament, la inscripció en català és un homenatge de l'Ajuntament de Palma al seu fill il·lustre. En el seu llibre El pont de la Mar Blava, Lluís Nicolau d'Olwer es referia a l'escriptor apòstata com un estrany personatge. Estrany, desaparellat de tothom per la doble vida que sabé portar, almenys en l'ordre literari. D'Olwer afegia en relació a Turmeda que pocs homes han assolit una glòria doble i tan duradora. Demostra la rellevància de l'autor medieval el gran nombre d'estudiosos i investigadors de la seva biografia, com Torres Amat o Milà i Fontanals, entre d'altres, així com l'aposta de cantants com Raimon o Maria del Mar Bonet per incorporar textos d'Anselm Turmeda en el seu repertori. Podeu trobar més informació d'aquesta empremta i moltes més al mapa de Petjada Catalana i al web petjadacatalana.cat. Víctor, en certa manera, un gran personatge, però en certa manera curiós, no? Molt curiós, molt cas d'Anselm Turmeda. Ell es va convertir a l'islam, se'n va anar a Tunísia i allà va fer aquesta vida molt activa. Fixa't que el nom d'ell és Abdallah al-Tarjuman al-Mallorquí, és a dir, nascut a Palma. Tarjuman vol dir traductor, és a dir, era intèrpret-traductor, un ofici que en l'època devia ser ja important, tant que
l'autoritat, diguéssim, en aquell moment a Tunísia, el nomenen fins i tot cap de les duanes de tot el reialme. Llegiré una frase d'ell, perquè m'agrada molt. Jo l'he llegit, Turmeda, té tota l'obra en català, que és magnífica, i després té els escrits en àrab, que evidentment no he llegit perquè no sé llegir àrab. Però diu així, diu: si amb negu vols contrastar, pensaràs ço que vols parlar, car paraula no pot tornar despús que és dita. Això és d'home intel·ligent, diguéssim. I tant. O sigui, si tu dius, si tu critiques, si tu titlles de lo que sigui... Quantes vegades ens deu haver passat d'haver dit una cosa que no hauríem d'haver dit. Aquest home devia ser un home molt d'una persona, franciscà, educat a Lleida, o sigui, primer estudia a Mallorca, que ell és de Palma, però ell va estudiar a la Universitat de Lleida, també va estudiar a Bolonya, que és la gran universitat, diguéssim, que en aquests moments, segle XIV, doncs té una prestància gran a tota Europa, un gran prestigi i tal. I després intentaran fer-lo tornar, i no hi haurà manera, i si hi haurà el mateix fent gestions, Alfons el Magnànim, Roger de Montcada, em sembla que és, i altres personalitats de l'època, no? El papa Benet XIII, el papa cismàtic, però importantíssim papa de l'Església, que intenten que torni al cristianisme i tal, no. Es va mantenir ferm fins al final. Es manté, i amb un nivell de crítica, sobretot, cap a la hipocresia i les maneres de viure de la societat cristiana, i especialment les seves diatribes van adreçades al clergat i a la institució. En el seu llibre, La disputa de l'Asa, ataca molt els clergues, no? Sí, molt clarament, amb aquest i amb l'altre llibre que també ja s'ha citat, del llibre dels bons amonestaments, i té tota una sèrie de llibres també que es diuen profecies, en els quals ell va explicant la seva visió del món contemporani. Molt interessant aquest personatge. Segurament recomanable, si més no, aquest llibre de La disputa de l'Asa, que és molt entretingut i molt amè de llegir. Vull dir, encara que sigui un llibre molt antic. Aquest llibre va ser escrit en català, va córrer durant tot el segle XIV en versió, XV, el 1400, perquè em sembla que és del 1417 o una cosa així. Va córrer tot el segle XV en versió manuscrita i al final de segle, cap al 1498, se sap que hi va haver l'edició impresa en català d'aquest llibre, però va desaparèixer. El qual no ens sorprèn. Segurament a través de la Inquisició. Directament, diguem-ne, va passar a l'índex, que deien, de llibres prohibits, i el van fer desaparèixer. Llavors l'hem sabut, l'hem recuperat a través d'edicions franceses i alemanyes, que es fa una que se'n diu retrotraducció, i aleshores pots establir bastant aproximadament el text, sobretot tenint dues llengües molt diferents que comparativament et permeten saber una mica el que deia aquest llibre en català. Molt interessant, Anselm Turmeda. I nosaltres ja anem a la darrera secció del programa, episodis de la nostra història. Episodis de la nostra història. Avui en Rafael Català ens parlarà de la Catalunya carolíngia. És així, Rafael? Just, aquells 2 segles grassos que van des de finals del segle VIII fins a principis del segle XI. Aquests 2 segles, de l'any 800 a l'any 1000, posem en rodons, d'aquí un moment ho concretaré una mica més, que aquells 2 segles en què Catalunya pertany a l'imperi franc, aquell imperi que l'any 800 va entronitzar Carlemany com el personatge de referència i que conforma l'Europa actual, des del punt de vista territorial. I tot això té la importància de 2 elements. Una, que hem de donar força al coneixement que tenim a Catalunya d'aquests 2 segles, perquè els comtats catalans són els més rics dels quals es conserva documentació arreu d'Europa. Dels 400 comtats carolingis,
els 16 comtats catalans són els més rics que conservem documentació. Hi ha algun de Llombardia, algun de Provença, que també, però això cal donar la importància, posar-ho en valor. I, per tant, coneixem amb una profunditat extraordinària que han treballat en Jordi Bolòs i en Víctor Hurtado durant una colla d'anys, coneixem el menut, la cultura, les relacions de poder, la toponímia, els dominis, la ramaderia, l'economia, ho coneixem gairebé tot per la profunditat gràcies a aquest coneixement d'aquesta conservació de la documentació. I l'altre, el segon element que cal posar a primer pla és que Catalunya forma part consubstancial d'Europa, és a dir, no ens en poden fer fora d'Europa en qualsevol eventualitat política, perquè Catalunya forma part, conforma el nucli essencial de l'Europa que neix en aquella època del segle VIII i fonamentalment el segle IX i XI. Concreto, els autors d'aquest episodi, Poder, paisatge i societat a la Catalunya carolíngia, són en Jordi Bolòs, catedràtic d'Història Medieval a la Universitat de Lleida i un dels grans especialistes en història del paisatge i de la vida quotidiana a Catalunya, i en Víctor Hurtado i Cuevas, cartògraf, economista, medievalista, especialista justament en cartografia històrica. Tots dos han publicat en 10 volums els atles dels comtats de la Catalunya carolíngia, on tota aquesta documentació es buida i es passa en cartografia que ens permet tenir aquest coneixement. En aquest dels episodis de la història els hi vam demanar per concretar l'essència d'aquest període carolingi, perquè comença més o menys quan el 759 la frontera de l'imperi franc se situa fent recular els musulmans que havien arribat fins a la ratlla de Poitiers, es recula el 759 el Rosselló, el Vallespir, en definitiva a les Alberes. I el 785 arriben a Girona, el 788 a la Cerdanya i a l'Urgell, i el 801 a Barcelona, i a partir d'aquí es posa la frontera, diguem-ne, una frontera aproximada al Llobregat, i més endavant Olèrdola. La gran força d'Olèrdola és la fortificació ja d'origen ibèric, però que a l'època carolíngia agafa forma de fita territorial. Què administraven aquests comtats? Comtes, delegats de l'emperador, que acaben tenint una gran força perquè és molt ampli l'imperi carolingi, acaba tenint una gran força, al seu torn tenen caslans als castells, veguers, vescomtes, càrrecs diversos amb els quals administren i defensen el territori i per això hi posen castells. És en aquesta època on les esglésies vertebren les poblacions, on els castells es converteixen en punt de defensa, però també de domini, que al cap de 2 o 3 segles serà domini feudal, i per tant conformen la realitat territorial de Catalunya. Podríem dir que en molt bona part, la Catalunya territorialment i administrativament que coneixem beu de les fonts de l'època carolíngia i per tant cal conèixer moneda carolíngia, escriptura carolíngia, lleis carolíngies, a diferència de la resta de la península ibèrica. Amb una circumstància especial, que després de la revolta del Taizó, que als mitjans del segle IX va vincular-se amb el món islàmic, novament, vet aquí que Guifré el Pilós, com a comte unificador dels comtats catalans, acaba aglutinant el que acabarà sent la dinastia comtal catalana, que arribarà fins al rei Martí l'Humà, doncs el 1410. Aquest període carolíngia acaba després de la ràtzia del Mansur, que destrueix Barcelona el dia que Barcelona va morir, el juliol del 985, van destruir Sant Cugat, una ràtzia del cabdill musulmà. Vet aquí que a partir d'aquí l'obligació de l'emperador franc de socórrer els seus súbdits, és a dir, els comtes catalans en aquest cas, va passar desapercebuda perquè tenien altres obligacions, altres compromisos, altres problemes centrals, i això va ser motiu d'independència de fet.
Els comtats catalans s'independitzen al final de l'època carolíngia quan no renoven el jurament de fidelitat, quan Borrell II no renova el jurament de fidelitat, hi ha un canvi de dinastia dins de l'imperi franc, entren els capets i aleshores Catalunya obté la independència. De fet, no se'n dirà Catalunya, encara són els comtats, no se'n dirà Catalunya fins al cap de 100 o 150 anys, però ja tenim la independència de fet dels comtats catalans, que quedarà reblada de dret en el Tractat de Corbeil de Jaume I al segle XIII. Per tant, l'època carolíngia cal conèixer això de ple i l'aportació d'en Jordi Bosch i del Víctor Hurtado és de primer nivell per divulgar i per fer recerca. Bé, un episodi de la nostra història que marca això, una part molt important de la història de Catalunya que acaba, com ens acaba d'explicar, acaba amb els orígens del que seria la independència del nostre país. Bé, doncs fins aquí el programa d'avui, la clau de la nostra història d'avui. A la petjada catalana hem estat parlant d'Anselm Turmeda, que, com hem comentat amb en Víctor, va escriure, entre moltes altres obres, La disputa de l'Ase, de la qual, ja ho hem comentat també, no tenim l'edició original en català. N'hem parlat en aquest programa, la clau de la nostra història, n'hem parlat moltes vegades del tema aquest de llibres que la Inquisició va fer desaparèixer, i en aquest cas el llibre d'Anselm Turmeda és aquesta causa de desaparició per ser un llibre prohibit i, per tant, fet desaparèixer per la Inquisició. La frase de la setmana, doncs, ja que hem parlat d'Anselm Turmeda, fet com un poema que ha musicat també Raimon. Diners de tort fan veritat, e de jutge fan advocat, e fan cantar los capellans e los frares carmelitans. Tornem la setmana que ve. Us esperem aquí per descobrir plegats noves claus de la nostra història. Que passeu una molt bona setmana.